La Freixneda es va convertir els dies centrals de la Setmana Santa en un dels principals punts d'atracció del Matarranya. La seva consolidada fira d'antiguitats, arts i oficis va tornar a omplir carrers i places del nucli històric, en més de 120 paradetes i una oferta variada que combinava col·leccionisme, artesania i demostracions d'oficis tradicionals. A veure, és que fa ja una sèrie d'anys que fa mal temps, que la gent se retenia un poquetet, ja n'hi havia gent, però com enguany que donàvem bon temps, doncs així tota la gent perquè ja tenia ganes un altre camí de poder disfrutar d'esta fira. I podem dir que enguany tenim molt més expositors i quasi m'atreviria a dir més qualitat que uns altres anys. O sigui, més qualitat. N'hi han vingut expositors que porten, o uns altres que porten més qualitat. La coincidència amb la Setmana Santa ha estat clau per a l'èxit de la fira, ja que atrau visitants de tota la comarca i també de territoris pròxims com la Terra Alta o el Baix Aragó. Enguany, a més, s'ha reforçat el servei als visitants amb la instal·lació d'una barra gestionada per la Comissió de Festes. Ha muntat la barra és la Comissió de Festes, que volien treure diners per han entrat en guanyers nous i van dir que volien, i un dia o estos 2 dies de fira se necessitava, perquè en els bars que tenim no podíem donar un servici i ara per lo menos n'hi ha gent que se pren ahí, se menja un bocadillo, se pren una cervesa i ajudes un poquetet a donar més servici que la gent se'n vagi millor en un agradable sabor de boca. Centenars de visitants van recórrer els carrers del municipi en una edició marcada pel bon temps i per un augment notable tant d'expositors com tot tipus d'objectes curiosos, des de monedes i mobles fins a joguets i decoració. La programació estava pensada per a tots els públics i es va completar en diferents tallers com el de cistelleria o d'albarques, un espai en jocs infantils i una exposició fotogràfica.